compartim objectius, compartim un horitzó esperançador. Compartim problemàtiques, com bé ha dit en l'Isidre, problemàtiques que vivim els que ens dediquem a la política municipal d'una manera o altra. Ell com a tinent d'alcalde, jo sóc alcalde d'un poble d'uns 5.000 habitants, per tant, que pot tenir unes problemàtiques semblants a les de Puigcerdà o a les d'Alp, i que el fet d'estar en aquesta primera trinxera política, que és la política municipal, d'alguna manera vivim amb carnes pròpies, vivim de manera molt propera. Nosaltres, les xifres macroeconòmiques, que ja de per si soles espanten, que ja de per si soles són prou dramàtiques, les podem equiparar, els hi podem posar noms, cognoms, cares, rostres dels nostres veïns i veïnes que efectivament ho estan passant malament, estan en una situació complicada. Aquesta situació complicada, aquesta situació de crisi, comença a tenir tints dramàtics. Comença a ser veritablement una situació complexa i que ens porta pel camí del pedregar. I com que això és així, evidentment som conscients que cal fer alguna cosa. I per nosaltres, per Esquerra Republicana, quan deia abans que compartim aquesta visió de les problemàtiques que viu el país, també en compartim amb els companys, amb la gent, les il·lusions i les receptes que des del nostre punt de vista cal donar en aquesta situació. Per nosaltres, la situació de crisi, la situació complicada que viu el país, té un horitzó, té un punt de resolució factible, avui en dia, evident i necessari, que és la creació d'un estat propi. Per nosaltres, per tant, l'eix social, la preocupació cap als nostres conciutadans i l'eix nacional, la voluntat que Catalunya efectivament sigui, finalment, un país lliure, són dues cares de la mateixa moneda. En Josep Maria Terricabres, que ens acompanya a la candidatura d'Esquerra a Girona, ho diu clarament. Per nosaltres, la senyera, l'estelada, no ha d'amagar cap plantejament, no ha d'amagar cap política, no ha d'amagar cap element de la nostra societat, en tot cas els ha d'acompanyar. Per tant, per nosaltres, en una banda tindrem l'eix nacional i per tant aquesta senyera o aquesta estelada, però de l'altra tindrem les preocupacions socials al capdamunt de la nostra agenda. De fet, si nosaltres som independentistes, és a bona part perquè estem convençuts que els catalans i les catalanes, els seretans i les seretanes, viurien millor en un context d'estat propi. En un context en el qual poguessin disposar de les eines, dels instruments que disposa, per exemple, Holanda, Suècia, Dinamarca, qualsevol dels països mitjans, petits, avançats d'Europa. Si ells disposen d'instruments, si ells disposen de les eines pròpies d'un estat i mai hi han renunciat, és perquè, evidentment, són bones pels seus ciutadans. Són necessàries per poder afrontar les dificultats que viuen els seus compatriotes. Precisament per això nosaltres també volem un estat propi. Per poder fer front a la situació de crisi actual i per tant poder impulsar les polítiques pal·liatives a la situació complicada socialment parlant, però també per, en un context postcrisi, en un context de futur, oferir una qüestió que és important en tots els estats, que és un horitzó esperançador per aquests joves seretans, per exemple, dels que ens parlava l'Isidre. Per tant, nosaltres d'una banda volem assegurar les condicions materials als catalans i les catalanes, però de l'altra volem també oferir als catalans i les catalanes del futur, al fill de l'Oriol Junqueras i tots els fills que hi són i que vindran, un horitzó esperançador. Per tant, per nosaltres el procés nacional, el procés social és una mateixa cosa, un mateix camí que s'ajunta i que ara està molt a prop de veure la seva culminació, de veure la seva fi, de poder arribar a la meta final. I estem molt a la vora i per tant això vol dir que haurem de pencar, que haurem de treballar més que mai. Precisament pel fet que ens queden pocs metres, que cal recórrer el tall més petit del camí, probablement per això haurem d'apretar més, haurem de prémer l'accelerador i fer més esforç que mai per arribar a aquesta fita. I ho estem fent, i ho estem fent bé, i estem fent el que marca, el que hauria de marcar aquest procés, que al nostre entendre són tres eixos fonamentals, tres eixos bàsics. El primer, els diré i no els diré per ordre d'importància, és el teixir una xarxa de complicitats internacional. Fins fa quatre dies, Catalunya era
desconeguda en el context europeu i en el context mundial. I encara era més desconegut el fet que hi havia una dificultat nacional per part de Catalunya respecte a l'estat espanyol, que hi havia una situació de controvèrsia històrica, política, econòmica, social, cultural, etc., respecte a Catalunya de l'estat espanyol. L'11 de setembre, la diada d'aquest any, va servir també per posar de manifest, per posar sobre la taula internacional, en els debats de la política, de la geopolítica internacional, la qüestió catalana. Seria injust dir que el procés d'independència, el procés de construcció de l'estat propi, comença, té el seu minut zero en l'11 de setembre d'enguany. Però sí que és cert, d'altra banda, que tot el treball previ, tot l'esforç col·lectiu que s'ha fet durant anys i anys, l'Isidre parlava de 300 anys, durant tots aquests 300 anys, i en particular durant les últimes dècades, tot l'esforç col·lectiu que ha fet la societat civil per un costat i la política de l'altre, i dintre la política especialment Esquerra Republicana, van veure la seva culminació, el seu punt àlgid, l'11 de setembre de 2012. I aquest 11 de setembre també va servir per posar en l'escena internacional la qüestió catalana. I això és bo, i això és interessant, i això és essencial per un procés d'emancipació. És essencial perquè arribarà un moment en què les capitals del món, a Madrid, a Brussel·les, a Washington, a París, a Tel Aviv, etc., hauran de prendre partit. Hauran de prendre partit en un procés d'independència d'una comunitat dintre de l'Europa occidental. I per tant, com que hauran de prendre partit, com que hauran de decidir, haurem d'haver teixit aquesta xarxa de complicitats abans. Perquè, definitivament, la qüestió catalana, la construcció del nou estat, no es resoldrà en un debat, en una negociació entre Catalunya i Espanya, sinó que es resoldrà en la mesa internacional, es resoldrà en el si de la Unió Europea, en el context de les Nacions Unides. I, per tant, haurem d'haver fet l'esforç abans d'haver teixit les complicitats necessàries perquè això ens vagi a favor. Per tant, en l'escena internacional és important que fem un esforç clar i contundent, com també ho és de portes endins, evidentment. De portes endins, és clar que tot procés d'emancipació nacional, tot procés d'independència, necessita un lideratge polític. Necessita un lideratge polític que es posi al capdavant de tot el procés social i polític. I aquest lideratge polític no és i no ha de ser d'una sola persona, d'un sol president, no ha de ser tan sols obra d'un sol partit ni d'un sol grup parlamentari. Com més força tindrem, com més garanties de que avanci el procés tindrem, serà quan aquest lideratge polític sigui compartit. I especialment si Esquerra Republicana és forta en el proper Parlament. Si el 25 de novembre Esquerra Republicana fa uns grandíssims resultats, podem xifrar-ho, ens marquem l'objectiu de ser segona força al Parlament de Catalunya, tindrem la garantia que aquest procés avança. No tenim cap seguretat, no tenim cap evidència a dia d'avui que Convergència i Unió i el president Mas continuïn amb el procés iniciat i el portin a bon port. I no és que ho diguem nosaltres, no és que ho digui Esquerra Republicana de Catalunya, ho diuen els catalans i les catalanes. Si mireu les enquestes, hi ha una part que evidentment té un component electoral en el qual la gent encastada diu a quin partit votarà, però també hi ha una part que pregunta moltes qüestions. Entre d'altres, si la gent veu clar, si la gent està segura que el president Mas i Convergència i Unió continuï amb aquest procés i no s'arronsin abans, no s'aturin abans. Doncs bé, dos de cada tres catalans, dos de cada tres catalans, no se'n fien que això sigui així. Per tant, no és que ho diguem nosaltres, ho diu la societat catalana. I el millor antídot, la millor recepta davant d'aquesta situació és, evidentment, Esquerra Republicana de Catalunya. Nosaltres no som independentistes des de l'11 de setembre, portem molts anys treballant aquesta Catalunya nova, aquest nou estat, aquest nou país que volem construir. Per tant, som els especialistes en la independència. Per tant, som la força independentista que ha de ser la garantia que en aquest procés a ningú se li arronsi el melic ni li tremoli les cames. De fet, un votant de Convergència, de bona fe, un votant de Convergència de bona fe, el millor que pot fer és votar Esquerra Republicana. Perquè si en el mig del procés, si en el mig del procés que hi haurà pressions, que hi haurà amenaces, el president Mas es gira a la dreta i troba en Duran i Lleida,
és evident el que passarà, que s'arronsaran les cames, s'arronsaran els melics i poder farem marxa enrere. Si en canvi Esquerra Republicana farem el que hem fet sempre, a vegades sense protagonisme, a vegades sense ser al capdavant, però sempre sent motor dels canvis profuns del país. Agafarem el pes de la història, el pes del país a les espatlles i el portarem allà on convingui. Per tant, la millor garantia de que el procés avanci és que Esquerra Republicana sigui forta. Perquè hi haurà dificultats en el procés, hi haurà dificultats en aquest camí pedregós que ens comentava l'Isidre. Si voleu comparar, podríem comparar-ho, aquest procés d'independència, amb un divorci, amb una separació. De fet, el que estem fent és separar-nos de l'Estat espanyol. En tot procés de divorci, en tot procés de separació, hi ha, podríem dir-ho així, tres, psicològicament parlant, tres etapes. La primera és la del menysteniment, la de la burla, la de pensar i dir que aquell que es vol separar s'està equivocant. S'està equivocant i se'l menysté, se'n fa burla, hi-hi, ha-ha, i per tant no es pren seriosament la voluntat de marxar. Aquesta etapa ja l'hem passat. La segona etapa, que és la que ens trobem ara, és l'etapa de l'amenaça. L'etapa de sense mi no sereu res, sense mi fracassareu, sense nosaltres, vosaltres esteu condemnats a l'abisme. Aquesta és l'etapa que estem vivint ara, que té múltiples ramificacions, pensions, títols universitaris, maniobres militars, etc. Estem, en tot cas, a l'etapa de l'amenaça. I vindrà una tercera i definitiva etapa. I aquesta serà la més preocupant. Vindrà la tercera etapa, la definitiva, que serà l'etapa de l'oferta a la desesperada. En tota relació que es trenca, al final hi ha una oferta a la desesperada. Allò de que queda't amb mi, sisplau, que canviaré. Hi haurà una oferta i, per tant, en aquell moment, en el moment que aquesta oferta sigui sobre la taula, Esquerra Republicana ha de ser, amb tota la contundència possible, forta en el propi Parlament. Perquè ningú, precisament, tingui temptacions d'acceptar aquesta oferta. Si el que volem realment és que aquest procés que hem iniciat acabi i acabi bé, aquesta etapa del camí l'haurem de superar. I ens haurem de mantenir forts, ens haurem de mantenir ferms, i això ho podrem garantir nosaltres. Per tant, és important que hi hagi un plantejament internacional, deia, el primer element important en aquest procés. El segon és un lideratge polític, un lideratge que, insisteixo, no ha de ser només d'un partit. Al contrari, com més difús, com més transversal, com més plural sigui, millor. Si la independència, si el sobiranisme forma part només de l'ideari de la pràctica d'un partit, la crítica, el raonament, l'argument per la part contrària és molt fàcil. En canvi, si el sobiranisme, si l'independentisme engloba des de l'esquerra a la dreta, des de l'ecologisme al liberalisme, és molt més difícil actuar-hi, perquè és la demostració palpable que és un procés transversal, és un procés que engloba tot el conjunt de la societat catalana. I el tercer element, a part del lideratge polític, a part de ser presents a l'escena internacional, serà el manteniment i la consolidació d'una majoria social. Tot això, tot el que estem vivint ara, a ningú se li escapa que són unes eleccions especials, que no són unes eleccions normals, i no ho són precisament perquè la societat catalana ha empès el Parlament de Catalunya a ser on és ara, ha empès el president de la Generalitat a ser on som ara. Si aquesta força social que ens ha portat fins aquí es manté al llarg del procés, tenim un alt percentatge garantit d'èxit. Però hem de ser conscients que per ràpid que vagi el procés no serà immediat, i que per tant no podrem dilatar-ho massa i haurem d'estar tensos, haurem d'estar amb la mateixa il·lusió i les mateixes ganes que hi estem ara. I això només ho podem garantir si socialment hi ha una força important. Si hi ha una majoria social que es manté ferma en aquest procés, podrem garantir que acaba i acaba bé, i que es ràpid. Per tant, el que us demanarem d'aquí al 25 de novembre és que exerciu d'agents polítics determinants. Si una cosa ens hem adonat els últims mesos o les últimes setmanes és que si volem, podem. I per tant, que si ens ho proposem, la suma de totes les nostres decisions individuals d'una forma col·lectiva determinen un canvi històric en el país. I realment, si el que volem és que aquest canvi històric es consolidi, es materialitzi, el puguem tocar, ja us deia que estem a pocs metres que això, aquest somni, sigui tangible, haurem de continuar apretant.
haurem de continuar apretant des de les assemblees nacionals catalanes, des de tots els municipis, els regidors, els alcaldes, la gent en general, tothom haurà de continuar apretant a partir del 25 de novembre. I us demanem que ho fem, que ho feu especialment aquests dies que venen, perquè ens hi juguem molt. Ens hi juguem no una mica, no unes qüestions importants d'altra banda, que també ho són en les altres eleccions. Ens hi juguem el futur del país. I per tant, com que ens juguem el futur del país, hem de fer aquest esforç final. I ho tenim relativament fàcil, perquè els que som independentistes tenim un projecte engrescador, tenim un projecte que suma, tenim un projecte que construeix, que engloba a molta gent. L'Oriol Junqueras sempre diu que la independència és com un tren. Un tren que va avançant, que durant un determinat període de la història doncs, ha avançat molt a poc, es feia doncs, pujar damunt i per tant costava i fins i tot s'havia de baixar a apartar el tren i que en d'altres moments el tren ha estat més ràpid. Ara podríem dir que és pràcticament un tren d'alta velocitat. I en aquest tren d'alta velocitat s'hi han anat sumant vagons, s'hi han anat sumant diferent gent que ha anat pujant en aquest projecte, que ha anat pujant en aquest tren. Alguns hi som des de fa temps, Esquerra Republicana en aquest tren hi és des de fa temps, i ens hi sentíem còmodes, i estàvem còmodes tal com estàvem, però preferim estar incòmodes. Preferim estar incòmodes perquè voldrà dir que haurà pujat molta gent al tren i que els vagons aniran replets. Per tant, el que haurem de fer és que vagi pujant gent en aquest tren. Us demanem que ens ajudeu a fer pujar gent en aquest tren de la independència, aportant discurs, aportant arguments davant de la por, davant de l'amenaça, davant d'aquest oferta desesperada que segur vindrà, nosaltres podem aportar arguments, dades i sobretot podem aportar il·lusió. Acabo amb una cita que em sembla particularment interessant d'en Salvat Papasseit i que aquests dies m'agrada molt repetir. Salvat Papasseit deia que la llibertat no és cara per escassa, sinó que és escassa perquè s'ha de guanyar. Per tant, tots plegats ens haurem de saber guanyar la llibertat de Catalunya. Us demanem que d'aquí al 25 de novembre ens hi ajudeu i sobretot que a partir del 26 de novembre ens ajudeu encara més a assolir la llibertat del país. Gràcies.